Hola, tornem a estar aquí, Emergint, Píndoles de Psicologia, jo soc l'Helena Crespi i avui parlem d'un tema que és el sexe ràpid, d'acord? Molts cops estem acostumats o acostumades en alguna pel·lícula a veure parelles que fan allò que en diuen la qui te pillo, qui te mato, d'acord? I això pot ser fantàstic si es reuneixen algunes condicions, val? Perquè si no, realment és un sexe que no té per què aportar molta satisfacció o almenys moltes vegades el que ens trobem és que moltes persones ens diuen, a les persones que ens dediquem al món de la sexologia, que és un sexe amb el que noten ben poc, d'acord? Llavors, 4 claus, n'hi podrien haver moltes d'altres, però avui en donarem 4, d'acord? Molt important que hi hagi molt joc previ, d'acord? No anar directe a entrar a matar, ampliarem. 2, que hi hagi un nivell d'excitació molt elevat. No pot ser que estiguem allò recent despertats, val? Què més? Una de les coses que ens pot ajudar més a tenir un bon sexe ràpid és fer aquelles coses que sabem que a l'altre li agraden, val? Concentrar-nos en nosaltres mateixos, també fer allò que també ens agrada a nosaltres, però concentrar-nos en allò que agrada a l'altre també. I un quart punt que per mi és molt important és el tenir unes expectatives reals. Entrarem més tard, d'acord? Ampliem molt joc previ. Això què vol dir? No necessàriament implica que haguem d'estar durant 10, 15, 20 minuts jugant amb la resta del cos abans de poder anar per la masturbació, el sexe oral o la penetració. Això vol dir que el joc previ pot ser qualsevol cosa que posi la màquina a fer una mica de xup-xup, qualsevol comentari al llarg del dia, qualsevol WhatsApp una miqueta pujat de to, és a dir, cultivar aquelles coses que fan que el nostre cervell ja estigui sexualitzat, d'acord? No només és el joc previ d'estar en el moment explícit sexual, d'acord? Dèiem que hem de tenir un nivell d'excitació alt. Això vol dir que perquè una penetració en un moment donat pugui ser més aviat plaent i no dolorosa, perquè algú vingui de gust que se't fiqui entre les cuixes i no sigui un contacte molest, o perquè et vingui de gust que algú posi la mà en els teus genitals i et pugui masturbar sense que, de bones a primeres, que és un rebuig d'espera't, és massa d'hora, hi ha d'haver un nivell d'excitació molt elevat. I per això ens referíem a que hi havia d'haver molt joc previ abans, perquè si ja durant el dia o durant la nit o quan sigui anem preparant una mica el terreny, de manera tranquil·la, lleugera, però amb un punt una mica picaró, doncs aquí hi haurà una de les claus, que quan arribem i ja vulguem anar directes al gra, ja hi haurà una gran càrrega d'excitació prèvia, d'acord? Dèiem fer allò que agrada a l'altre, o potser més aviat seria el contrari, és no fer allò que a l'altre sabem que no li agrada. A vegades tendim a fer coses que a l'altre no li agrada perquè ens agraden a nosaltres, però si a l'altre li molesta no ho fem. Posem el camí fàcil, anem a tocar just allà on sabem que possiblement l'encertarem. Al mateix temps, allò que també ens agraden a nosaltres, això també ens ajudarà a mantenir el nivell alt d'excitació i demanem-li a l'altre les coses que ens agraden. I el quart punt, que era el tenir unes expectatives realistes, això és molt important, perquè el sexe ràpid, aquest fast sex que en diuen, doncs està carregat de mites, no? Quan tu veus una escena en una pel·lícula on de cop i volta l'un contra l'altre s'empotren contra la paret i comencen a tenir sexe i ràpidament tenen una penetració o sexe oral o ja estan tocant les zones genitals, clar, si nosaltres volem reproduir això exactament igual, el nostre cos potser no està responent tan de pressa com aquest sexe ràpid necessita. Per tant, necessitem els ingredients previs. En la pornografia passa el mateix, d'acord? De cop i volta dues persones es troben i automàticament comencen a tenir sexe i van directes al gra. Recordem-ho, és ficció. Les pel·lícules romàntiques on hi ha escenes de sexe que no veiem però que les intuïm i la pornografia on hi ha sexe explícit però que és poc real molts cops, és ciència-ficció. Tinguem-ho present, d'acord? Aquí teníem algunes claus, segur que vosaltres en trobeu moltes més, és important que cadascú creï el seu propi receptari, d'acord? I sí que, potser com a extra, com a guinda del pastís, una de les coses que podem recomanar és que no només sempre anem a per la penetració. Una sessió de sexe ràpid on, per exemple, només hi hagi sexe oral també pot ser molt satisfactòria. A vegades estem molt centrats en la penetració, per tant, ampliem horitzons, d'acord? Esperem que això us hagi servit i ens veiem en el proper vídeo. Gràcies!